perdut massa partits i ja som quasi al carrer. Quan va sortir el bombo amb l'Inter i el Bayern, vaig dir això no m'importa perquè el Barça està on faier. Guanyàvem els rivals gràcies als gols de Lewandowski, que ens va sortir més car complir el carro a l'Eroski. Juguem contra el Victoria i ja en tenim una, però ens enfrontem al Bayern i no fem bon paper. No podem guanyar a l'Inter, ja som quasi al carrer, mentre el Bar ens perjudica tant com en Dembélé. El Madrid en fot un, no n'encertem ni una. Celebro el gol d'en Torres, però ells han encardat tres. Li dic, Ardi, això és penalti, però em diu, jo no he vist res. Si no se'ns passa la verge, aquest any quedem tercers. Digues, Tebas, què hem de fer perquè ens xilin penal? Els equips remoten amb les mans, et queixes i ells ho neguen. La realitat no vol revisar, queda massa lluny al bar. Però oiga, esto es un disparate. El reglamento sanciona igual el remate. A todo equipo que vaya de azul y granate, a menos que pierda o empate. Queda't i que encara som a la Champions League. Si al final passem de ronda, omplim canaletes. Però cal que l'Inter perdi l'avió i les maletes. Queda't i és molt digne anar a l'Europa League. És més fàcil perquè tens uns rivals assequibles. No passa res si palmes perquè ningú mira. Serà la nostra ruïna el del banc de la una i el cobrador del frac m'ha dit que passa a les tres. Hem de subhastar relíquies, tens Busquets i Piqué. Ens faran baixar segona si no tenim diners. Queda't i que encara som a la Champions League. Si al final passem de ronda, omplim canaletes. Però cal que l'Inter perdi l'avió i les maletes. Queda't i és molt digne anar a l'Europa League. És més fàcil perquè tens uns rivals assequibles. No passa res si palmes perquè ningú mira. Serrat, La Porta i Xavi, yeah, yeah, yeah. FCB, so you know.